Uno de los restaurantes que más compra a diario en la lonja de Denia es Casa Federico en Les Marines. Este restaurante es el punto de partida que la familia de Federico, Jaume y Diana tomó para iniciar su trayectoria gastronómica. Allí pude hablar con Jaume. En su cocina se respira mar, tradición, trabajo y amor. Pues la història es remunta fa una trentena d'anys, que finals dels 70, quan la situació de la feina estava un poc malament, a casa sols treballava el meu pare, hi havia eren 3 germans i jo, i hi havia una manera quina era la manera de poder continuar estudiant i de poder anar avant. Entonces la qüestió és que un dels meus germans ja tenia que anar a estudiar fora, a València, i la idea va ser de mon pare, ell era ferrer i no sabia quina opció, si entre fer una ferreteria o fer algo per a l'estiu, que seria cuinar, fer algo de cuina, tipus bar, Entonces van començar mig en broma, mig en sèrio, i hem acabat fins ara. Nosaltres en aquell entonces ja van optar per una cuina molt tradicional, quan en aquell entonces lo típic de la platja era pollastre, credilles fregides, nosaltres ja van optar pels arrossos, el peix i les picadetes típiques de cim. Hem aguantat totes les modes que hem pogut tindre dins la cuina, perquè han hagut moltíssimes modes. Avui en dia estem passant a una altra i van continuar aquesta línia, és algo que la gent ho va apreciar i avui en dia continuen apreciant-ho. Hablar con Jaume es como entrar en la cocina de mi yaya, con las cazuelas de barro, las cucharas de madera y una gran dosis de cuidado y paciencia. El que han apostat fa uns anys, estaven utilitzant molts qualificants, moltes coses. Nosaltres mai hem entrat en este món. Va haver la polèmica de Sant i Santa Maria en tota la restauració i avui en dia estem donant-nos compte que després de les crítiques que va tindre aquest home, avui en dia veiem que molts locals no han pogut aguantar la crisi, no han pogut aguantar la situació i estan tornant un poquet a lo que és els inicis de la cuina. La cuina, avui en dia estem com a cultura on estem, perquè des dels romans fins avui en dia s'han utilitzat unes sèries de maneres de cuinar, de conservació i d'elaboració, que han sigut les que han perdurat. Tenim que tornar a les nostres arrels i s'ha de cuinar. Cuinar és veure foguers, veure que tenim que treure el màxim producte, el màxim sabor, el màxim de lo que ens dona la matèria. No podem d'un peix agarrar, filetejar-lo, desaprofitar les espines i tampoc tindríem que d'un peix desestructurar-lo, agarrar i fer per una banda el peix, per l'altra fem una salsa. Jo crec que té que ser una combinació, com un puchero. Tu tens que posar a coure, tens que saber treure tot lo important de la matèria i de l'aliment, tu vas dir, perquè antigament no res una dona cuinava.